és el moment de la mobilització social, és el moment de que nosaltres, els ciutadans que ens sentim tan agraviats i tan dolorits com vosaltres, estiguem fent costat amb vosaltres. És el moment de lluitar per la dignitat, és el moment de no callar, és el moment d'acabar amb pràctiques i cultures que han portat aquest país al precipici. És el vostre moment, és el nostre moment i hem d'aconseguir redreçar aquesta situació. Sí. No són bons temps per al periodisme. M'agradaria que tu tingueres raó, però en qualsevol cas sí sé que és el moment per a que la ciutadania no calli i per a que faci costat amb vosaltres. Això sí que estic segur. I per això estem aquí uns quants centenars i estic segur que seran milers i desenes de milers al País Valencià que pensen com nosaltres.